dia. Bon dia, Julià. Que tens per gaire estona? No, aviat acabo. Ja m'espero. Vine. Mireu, el més famós del poble entra per la porta. No me'n parleu, que n'estic fins als nassos. Alguna cosa he sentit, però no tinc tot clar. Encara no estàs assabentada? Per què no ens ho expliques tu mateix? No en tinc pas ganes. Doncs he sentit que ho has tramat tot tu. Jo? De cap manera. Va, ara us explico. Ja sabeu que visc sol, que no tinc a ningú i que em passo el dia treballant. Benvinguts al programa Desperta't. Truca al 93 747 22 44 i canvia la teva vida. Però quan la vas conèixer? Un dia, sortint de la feina, vaig anar a comprar. Ui, perdó, agafa. No, home, per tu. És igual, agafa i que no se'n parli més. Hi ha un lloc per aquí per prendre un cafè? Sí, mira, surt a mà dreta i deixa Per però... què no hi ha acompanyat? D'acord? Molt bé, gràcies. Vale, gràcies. Adéu. Adéu. Molt bé, gràcies. Adéu. Us vau tornar a veure aviat? La vaig trucar l'endemà. Àngela? Soc el Vicenç. T'agradaria que ens veiéssim? Sí, de veritat. Doncs a les 4 a la plaça Catalunya. D'acord? I va ser amor a primera vista? I tant! Oh, Vicenç, mai havia estat tan feliç. Havia estat un dia especial, oi? Jo tampoc havia estat mai tan feliç. I quan jugava a futbol. Jugaves a futbol? Sí, quan era petit, però ara ja fa temps que no vaig al camp. Vols que hi anem? Demà? M'hi acompanyaries? Clar. I hem passat abans, no? Sí, Doncs quedem allà, a les 7. Et va bé? perfecte. Doncs haig de marxar ja. Mai no vas sospitar res? En absolut. I això que vaig veure com l'Àngela trucava per telèfon. Sí. Serà demà, a les 7 de la tarda al camp de futbol. Ens veiem allà. Fins aquell dia era tan feliç.
Àngela, m'estimes? Clar que t'estimo, Vicenç. Tu em fas sentir una dona especial quan estic amb tu. T'estimo moltíssim. En directe, des de Ràdio Castellà, el guanyador del nostre concurs. Ha fet realitat el seu somni. Vicenç Prat és aquí amb nosaltres i serà entrevistat en 10 minuts a Ràdio Castellà. Què va passar després? Jo no hi volia anar, però m'hi van fer anar de totes. Bon vespre. Vicenç ha realitzat el somni de la seva vida gràcies a Ràdio Castellà. Què et sembla? Quin somni? De què em parles? Sí, home, no te'n recordes. Vas trucar a Ràdio Castellà. D'això fa molt temps. Jo no volia pas això. Pel que ens vas dir, ens va semblar que el que més desitjaves era enamorar-te. No has estat feliç? Puc marxar ja. Però, home, tothom està pendent de com has passat aquests dies. Explica'ns una mica. Doncs aquests dies he conegut l'Àngela. Puc marxar?